Jo programe, puc fer 1000 operacions per segon. Jo investigue. Algú ha vist les meues ulleres? Jo carregue. Soc pura energia. Jo dissegue. Mesclar ratlles i quadres, no! Soc un virus. Sí, els dos som un virus. Hola, Peters! Vull dir, Peters, vine. Hola, Peters! Hola. Chip? Sí, la meua veu sona diferent, però és que estic refredada. Ho he hivernat amb els circuits a l'aire. Bé, preparats per a millorar el funcionament de la tauleta? Preparat, sí. I què farem? Instal·lar actualitzacions? Canviar les manilles del transmutador? Fer càrregues digitals? Canviar el món? Tocadiscos, tocadiscos! No. Jugarem a la pilota. A la pilota? Però jugar a la pilota dins de la tauleta està prohibidíssim. L'última vegada que ho van fer, trencaren la pantalla de disseny de net. Bé, jo la vaig trencar. Encara recorde aquella imatge dramàtica, aquell soroll malaltís. Catacrac, crac, crec. Jugar a la pilota és perjudicial, molt. Està comprovat que els bots de pilota dins de la tauleta milloren el rendiment de la CPU i del CD-ROM. Com? Oi, fem foc o fugirem, eh? Volia dir CD-ROM. Jugueu, Peters, jugueu. Ai, au, cacaus. Au, Chip. Jugueu, Peters, jugueu. Sí, eixos borinots s'han pensat que sóc Chip. Quina gran imitació. Sóc el millor. Sí. El micròfon distorsionador de veus que has inventat també ajuda. Fent-nos passar per Chip, obligarem els Beaters a fer coses roïnes per a la tauleta, però bones per a nosaltres. Un pa perfecte on? Sí, un pla perfecte. Vaja, m'han entrat ganes de menjar pa. Pa amb nous, pa amb massa mare. Ai, pa de la mare. Ai, la mare. Ai, que bo el pa de la mare. Espant, què fas? No, jo no tinc cara de pa. Que no, els roïns no podem tindre cara de pa. Vaja, però sí que faig olor de pa. Pa saborós, redó. Va, mossega un poquet. Deixa, mossega. Ai, ai, No sabia que jugar a la pilota fora tan cansat. I divertit. Visca l'exercici i visca el descans. Sí, molt divertit. Fins i tot quan Ram ha llançat la pilota a la meva pantalla de disseny. De nou. Ei, esta vegada quasi no has plorat. Sí, quasi no he plorat. Gens. Peters, què feu dormint? Dormir és avorrit i encara tenim molt de treball estimulant i divertit. Més pilotes no. En eixe cas, què vos pareix una baralla de coixins? Les baralles de coixins estan prohibides a la tauleta i castigades amb baralles de cosquerelles. A més, si un coixí es trenca, les plomes poden envair el sistema de refrigeració i... I calfar la tauleta. Però les baralles de coixins són tan divertides.
I segures i beneficioses. Jugueu. Està comprovat que el moviment dels coixins fa que corre l'aire i es ventilen els circuits. Vinga, jugueu. Són les ordres més estranyes del món. Visca moure l'aire! Ha sigut una batalla èpica, mítica, màgica, esofàgica. Ai, no sé què estic dient, tocadiscos! És veritat! Inés quasi no plora quan se li ha trencat el coixí. Quasi no he plorat gens, eh? Gens! Treballar així és molt més divertit. Però... Hola de nou, Beaters. Preparats per a garantir el bon funcionament de la tauleta? Data, vos he deixat un regalet. Hi ha moltes coses a fer. Una cursa de sacs, o una partida de pedra, paper o tisora, o jugar a vaques i vaquers. Visca destrossar! Vull dir, millorar la tauleta. Però això que fem no és cuidar la tauleta, no? Però és divertit! Però no és bo, no? Però és divertit! Hiperventilant! Estic hiperventilant! Xip, obligant-nos a jugar. Això és el món al revés. Discos, toca! Si continuem fent-li cas, acabarem trencant la tauleta. Hem de fer alguna cosa. Seguiu-me l'imaginit. Sí! Falta de coordinació i molta diversió! Tot al mateix temps. Visca! Tenim un bit problema. Xip s'ha tornat boja i ens demana coses sense sentit. Hem jugat tant que el nivell d'energia de la tauleta està prou baix. I les plomes estan bloquejant els conductes de ventilació. Inet ha plorat 2 vegades. 3. No podem fallar a Xip, és la nostra amiga, però tampoc podem trencar la tauleta. Què podem fer? Tinc una idea! Quan ens demana alguna cosa, li direm que estàvem mirant fixament els ulls d'una vaca que ens ha hipnotitzat. I ara tots pensem que són vaques i només sabem dir mu. Genial! Però si només podem dir mu... Com sabrà Xip que ens han hipnotitzat? Hem de pensar una altra cosa. Altra cosa. Estàvem en un museu mirant un quadre. I, per art de màgia, ens hem quedat atrapats dins d'eixe quadre i ja no podem tornar a la tauleta, eh? Ja. Genial! Visca la primavera! Però si estem quiets, no podrem tornar i no podrem carregar la tauleta i... No funciona! Ja ho tinc! Direm que hem viatjat fins a Austràlia i com que està a l'altre extrem del planeta cap per avall, per això hem tornat canviats. Quan Xip ens dona una ordre, nosaltres fem el contrari. M'emociona i m'espere! Sí, és genial! No. I si ens demana que no juguem a la pilota, haurem de jugar. Si saberem dir que no quan ens demanen alguna cosa amb la qual no estem d'acord, tot seria més fàcil. Un moment! Nosaltres ens hem dit que no a totes les nostres idees i no ens hem enfadat. Jo, un poquet. M'agradava el meu quadre. Això farem. Direm que no a Xip quan ens torna a demanar qualsevol cosa amb la qual no estiguem d'acord. Beaters, a la tauleta. Sí! No! Què? Si he dit que sí, però a l'australiana. Vinga, va! No tornem. No seguiu-me. Net, has de jugar amb globus d'aigua prop de la pantalla de disseny. L'aigua farà més fluid el sistema i aleshores... No, Xip. Jugar amb aigua pot danyar els sistemes i no és el millor per la tauleta. M'ha dit que no, a mi! Borinot avorrit! Papa! Has de fumejar la tauleta perquè el sistema de... No, el fum farà que Pau crega que hi ha un problema quan no passa res.
Revisaré el sistema per assegurar-me que tot va perfectament. El plan no funciona, s'estan revelant. Oh, sí, cridaré a Pic. Ric, Clic. S'ha encès alguna cosa? Ui, maleït nom confús. La tauleta està carregada. Aprofita per a tombar les taquilles i fer-les servir com si foren trineus. No, Xip. Pau jugarà esta vesprada amb la tauleta i necessitarà un extra d'energia. Aleshores, pedaleja tan ràpid que s'inixca el pedal volant com un spinner. Fes-ho! Fes-ho! No, pedalejaré al meu ritme. No vull que es trenque l'energetitzador. Ui, sí, el batxoca de Ram sempre obeeix. Ram! No escolté res, no faré res, no. M'estan entrant ganes de jugar a tenis? No. No al circ de puces. No a desfer el llit, no a menjar batxoqueta fregida i refregida damunt de l'energetitzador. No funciona res! Ai. Sembla que el nostre pla no ha funcionat. Què? Com? Qui? No escolta res, Spam, no escolta res! Hola, Viters. La tauleta està millor que mai. Com a recompensa, farem una... No, Xip! No! Avui ja ens has demanat massa coses. Ui? Però si és la primera vegada que parlem. A més, es tracta d'un joc de vaques molt divertit, però si no voleu jugar, fins després, Viters. Ha dit un joc de vaques? Sí? Com era això que dèiem que havíem de fer? Dir no quan alguna cosa no ens semblarà bé. I d'escoltar abans de parlar no n'hem dit res? Xip, torna! Xip! Eixos Viters, no entenc per què no volen obeir-me a mi! Ui, tan rebé com jo mane! Spam, bota! Spam, roda! Spam, tremola? El que vull dir és que... Malware, bota! Malware, roda! Malware, tremola! Visca l'amo Spam! Visca!